Bé, bona tarda a tothom. Moltes gràcies per ser aquí avui amb nosaltres. Avui parlarem de política postfundacional, justament d'una col·lecció de llibres que ha fet l'editorial Gedisa, que els tinc aquí, per si us interessen també en tenim més a fora. I avui comptem amb tres persones que han escrit els llibres dedicats a Foucault, Derrida i Lyotard, i per tant és un plaer que estigueu avui aquí amb nosaltres i que podem parlar, per tant, una mica del que ens expliquen els llibres i del que suposa la col·lecció. En primer lloc, deixeu-me presentar breument la seva biografia i després hi entrarem al que és la presentació per part de cada autor del contingut o una part del contingut que es tracta en cada un dels llibres. Primer de tot, permetin presentar-los al Gerard Vilar. El Gerard va fer estudis de filosofia a Barcelona, Frankfurt i a Constància. També és catedràtic d'estètica i teoria de les arts al Departament de Filosofia de la Universitat de Barcelona. Ha fet diferents estades de filosofia a Alemanya, Estats Units, al Regne Unit i Mèxic, i entre els seus entre les seves moltes obres trobem Raó i marxisme, El discurs del senderi, Les ciutats de l'home actiu o Individualisme, estètica, ètica i política. Benvingut, Gerard. També comptem amb Esther Jordana. L'Esther és professora a l'Escola Massana, al Centre de Disseny d'Art i Disseny a Barcelona. Ella és llicenciada en Filosofia i Psicologia i doctora en Filosofia per la Unitat de Barcelona. Entre les seves obres trobem Entre Autrement, el cert com a formació en Michel Foucault, i la seva recerca gira entorn del pensament crític contemporani i l'estètica i la política. I també comptem, última però no menys important, amb la Laura Llevadot. La Laura és professora de filosofia contemporània a la Universitat de Barcelona, és coordinadora del màster en pensament contemporani i tradició clàssica i també va ser impulsora i directora del Festival de Filosofia Barcelona Pensa, que vam acollir aquí a l'Ateneu l'acte central aquesta última edició. També ha estat investigadora al Schrödinger Research Center de la Universitat de Copenhagen. I entre les seves principals obres trobem Kierkegaard through Derrida, Towards a Poor's Metaphysical Ethics, La filosofia seconda de Kierkegaard i Filosofies postmetafísiques, 20 anys de filosofia francesa contemporània. Per tant, moltes gràcies a tots per ser avui aquí amb nosaltres. Com he dit, la presentació començarà amb una breu explicació per part dels autors i després passarem a unes preguntes més generals perquè pugueu discutir i posar en relació als tres. I després recordin que sempre tenim un espai de preguntes del públic al final on els autors podran respondre a tots els vostres dubtes. Per tant, comencem amb Foucault i la norma per Esther Jordana. Moltes gràcies, Ariadna. Moltes gràcies a tots i a totes per estar aquí en una tarda com aquesta, per pensar una mica la política des de la filosofia i per veure quines eines ens dona la filosofia per a pensar la política avui. Com ha presentat l'Ariadna, la idea és com que aquests tres autors contemporanis ens donin eines per a intentar veure on som i com fer una anàlisi del nostre present que ens permeti lluitar i resistir i generar una crítica sobre el mateix per tal d'obrir altres mons o altres relacions polítiques possibles. Foucault és conegut, suposo que moltes de vosaltres n'haureu sentit a parlar, sobretot pels seus anàlisis del poder, i com reformula la noció de poder en relació a aquell paradigma que una i una altra vegada des de la teoria política s'havia fet servir, que era el paradigma de la sobirania, i tota la reflexió al voltant de la llei i la constitució de l'Estat des del paradigma del sobirà. Si bé les anàlisis del nostre temps contemporani acostumem a dir que s'inicien amb aquesta revolució burgesa que dona lloc als estats moderns i de la mà del naixement del capitalisme, Foucault dirà que no va de seu que aquest poder no es transformi per fer funcionar tot aquest nou sistema econòmic que anomenem capitalisme, en tant que el capitalisme necessita d'unes eines i unes tecnologies de govern de la vida que el paradigma de la llei i de la sobirania no pot abastar. D'aquí que Foucault començarà a analitzar com dins de certs dispositius, dins de certes institucions, que per a ell va ser una descoberta gairebé progressiva, es troben tot un conjunt d'eixos transversals similars
que sorprenen en tant que són institucions molt diferents entre si. Ell va començar analitzant la bogeria des de la seva doble formació de psicòleg i filòsof, i en analitzar la bogeria va analitzar també doncs, els asils, els psiquiàtrics i com es configuren al llarg del segle XIX. Després analitzar com la medicina i la constitució dels hospitals es realitzen també en aquest canvi de finals del XVIII, principis del XIX, i començarà a veure tot un seguit de semblances en les maneres que funcionen aquestes institucions. Ja quan desplaça els seus estudis cap al model de la presó, aquesta intuïció es fa molt més palesa i postula llavors que aquestes semblances no poden ser gratuïtes, que hi ha entre totes aquestes institucions uns fils comuns, unes maneres comunes d'organitzar el temps i la vida dels individus, la manera en què disposen els cossos, la manera en què sempre hi ha una mirada sobre ells que estarà observant què fan, intentant regular les seves conductes, que li fa postular aquesta mirada transversal que ell anomenarà sistema disciplinari. Diguem que en aquest desplaçament és on apareix aquesta reformulació del poder. El poder no s'exerceix només des d'aquesta perspectiva sobirana, vertical, que pertany al sobirà i podríem desplaçar cap a l'estat modern en el Parlament o els partits, sinó que s'exerceix de manera quotidiana i microfísica, dirà ell, en totes aquestes institucions. La seva tesi llavors és que per a que funcioni el sistema capitalista és necessari aquest govern de la vida, és necessari distribuir el sistema d'organització del treball, és necessari supervisar els individus, és necessari fer que realment i efectivament treballin, però sobretot és necessari organitzar aquesta vida quotidiana en temps, en espais i també en una regulació de les conductes, capacitats, maneres de fer, on permanentment tots estem sotmesos a exàmens o avaluacions d'aquestes maneres de conduir-nos. Aquí és on la noció de la norma esdevé central. Allà on la llei, des del paradigma sobirà, és allò que reprimia, prohibia o impedia fer determinades coses i estava determinat, la norma, per contrari, produeix, prescriu, diu com han de ser les coses d'una determinada manera. I la norma també és un mecanisme d'exclusió en tant que aquelles conductes, capacitats, maneres de conduir-se que cauen fora de la norma seran proscrites respecte a aquelles que són prescrites. Veiem així com en aquest govern de la vida aquesta permanent vigilància i organització de les capacitats, de les actituds, de les maneres de fer i pensar que travessen totes aquestes institucions aniran de la mà d'aquesta norma configurada com allò que és normal, com algo produït i no natural. Si des de l'estadística, si algunes de vosaltres heu vist mai aquesta campana de Gauss, no? Que des de l'estadística fa servir on l'eix vertical marca allò que en el 50% de la població estudiada és paradigmàtic i deixant als marges, no? Aquella disminució estadística, Foucault dirà que aquest anàlisi poblacional que en l'estadística sembla naturalitzat és l'efecte de moltes tecnologies de poder que prescriuen quines són les nostres capacitats normatives. En la nostra història recent hem vist com s'ha segregat a nivell institucional aquelles persones amb diversitat funcional, per exemple, que no arribaven a l'estàndard normatiu d'unes capacitats intel·lectuals, d'uns cossos o d'uns ritmes i, per tant, eren desviats dins del sistema. És veritat que ja no estem en aquest moment, però aquesta prescripció i organització de la vida a través de la norma es complexifica, si voleu, en les societats contemporànies on això que us estic explicant de la disciplina no seria ben bé l'anàlisi de què passa avui en dia, en tant que el neoliberalisme fa un desplaçament molt més intens de què vol dir aquest govern de les nostres vides. Seguim sent governats a partir d'aquesta noció de norma que organitza què és allò que és un subjecte normatiu, però diguem que el neoliberalisme contemporani fa molt èmfasi a com l'autoproducció de nosaltres mateixes esdevé una eina de govern que passa per totes aquestes institucions. Llavors jo diria que situant ja la pregunta i per deixar passar als meus companys sobre en quin punt estem per analitzar la política avui, hauríem de fer paleses com totes aquestes transformacions que estem vivint en moltes institucions, on per exemple el paradigma de les competències ha substituït tant educació com a les organitzacions laborals el paradigma
paradigma capacitista o dels tests que fèiem servir tot fa just 50 anys, esdevé una nova manera d'organitzar i gestionar aquesta vida i gestionar i organitzar les nostres capacitats a partir d'aquesta producció competencial del subjecte que va de la mà d'aquesta figura que Foucault anomenava en un dels seus cursos reflexionant sobre tot això, que era la d'empresari d'un mateix. Som empresàries de nosaltres mateixes, som empresaris de nosaltres mateixos, obligats a produir la nostra subjectivitat vinculada a totes aquestes transformacions històrico-socials que determinaran la nostra possibilitat de literalment vendre la nostra empleabilitat, en diuen, en tant que aquestes competències són allò que garantirà que puguem accedir al món laboral. No només és un efecte, diguem, del sistema capitalista i les necessitats de la producció, tots aquests desplaçaments, sinó la manera en què la norma organitza qui és normal i qui és anormal, qui forma part d'aquest sistema de prescripció estandarditzat i qui està fora, que es desplaça en aquestes societats neoliberals cap a aquesta producció constant de relacions i de relacions que hem de capitalitzar, però també de maneres de ser que es generen com a prescriptives i normatives i que hauríem de veure i analitzar com podem transformar. Ho deixo aquí de moment, dono el pas a la resta d'autors a través de les veus de la Laura i el Gerard i crec que a partir de les tres potser podem discutir una mica sobre aquestes diagnosis. Moltes gràcies. Gràcies, Esther. Ara Laura Llevadot ens parlarà sobre Derrida i la llei. D'acord. Moltes gràcies. Bé, doncs, recollint una mica el plantejament de l'Esther, entenc que es tracta de presentar una mica aquests autors per mirar d'entendre com pensar la política avui. En el cas de Derrida, tot i que podem recollir aquest desplaçament que fa Foucault de la llei a la norma, diguéssim que un dels seus interessos és la crítica a la llei. Sobretot apareix en uns textos, un que és el paradigmàtic, que és Força de llei, però també a Prejutjats, a Davant la llei, que és un text sobre Kafka. La idea és que, per bé que hi hagi norma, llei segueix havent-hi, seguim vivint en estats-nació, en qualsevol institució la llei regeix, fins i tot en els protocols de lectura d'un text impliquen que hi ha una llei de lectura, etc. I per tant el que fa Derrida en aquest text, sobretot de Força de llei, és mirar de pensar què passa amb la llei i ho fa sobretot rellegint a Benjamin. I el primer que ens diu és que la llei o el dret no és la justícia. I aquí està com la gran divisió que planteja Derrida. Una cosa és la justícia i una altra cosa és la llei. Si diu això és perquè, en primer lloc, el que intenta pensar és que la llei no està exempta de força. La llei no és el contrari de la força, sinó que està sempre implicada en una violència. Això per dues raons. La primera perquè en l'origen de tota llei hi ha un moment violent, un moment que és el fundador de la llei, que excedeix la llei anterior. És a dir, en qualsevol constitució, encara que ara constituíssim una institució nova o intentéssim pensar algun tipus de nou ordre jurídic, el mateix acte d'instituir un nou ordre jurídic implicaria un moment d'alegalitat respecte al moment anterior en el que s'està sobre el qual s'està instituint alguna cosa. En aquest sentit, la llei, diguéssim que parteix d'una força realitzativa, sempre es fa alguna cosa i és un moment d'excepcionalitat. En aquest sentit, també Derrida ho pensaria com a Agamben, el moment en què posem un nou ordre és un moment d'excepció, és un moment de sortida de la llei per posar una nova llei. Tota Constitució prové d'aquest moment, tota. Sigui que aquesta Constitució hagi sigut a partir d'un acte revolucionari,
on evidentment hi ha violència, sigui a partir d'una guerra, sigui a partir d'un acte democràtic, sigui a partir del que vulgueu, d'una transició, com vulgueu. Sempre hi ha un moment de violència, un moment de silenci, ell diu fins i tot que és com un moment místic, en el que alguna cosa nova comença perquè es trenca, perquè hi ha un trencament amb l'anterior. Quan pensem això, això ens permet entendre, i per això Derrida pot ser considerat un autor postfundacional, com Foucault o com la resta d'autors que treballem en aquesta col·lecció, la idea és que un cop entenem això, entenem que la llei no té fonament, i per això és postfundacional. No té fonament vol dir, darrere de la llei no hi ha una raó, no hi ha un poble, no hi ha una nació, no hi ha Déu, no hi ha la natura, no hi ha res que fonamenti un ordre jurídic i no pas un altre. Hi ha el cop de força, hi ha el moment de la institució, però darrere de la llei no hi ha la raó més bona. L'estat de dret viu de pensar que està fonamentat, que hi ha una raó que és millor que les altres. Però en realitat el que mostren les anàlisis de Derrida i també de Benjamin és que sempre és per un cop de força que s'instaura la llei. La paràbola de Kafka en el procés, en un fragment que és el davant la llei, on hi ha un camperol que està davant de les portes de la llei i demana d'entrar i hi ha un guardià que li diu que no pot entrar, que aquella porta no s'obrirà mai i que en cas que s'obrís hi hauria un altre guardià darrere encara més terrible que ell i un altre darrere i un altre darrere, que això no s'ho pot ni imaginar. Aquesta paràbola precisament el que explica és que darrere de totes les construccions jurídiques no tenim el bé, no tenim el poble, no tenim la nació, no tenim res. Ara jo transgredeixo la llei conduint, d'aquí me'n puc anar al reglament de trànsit, d'aquí me'n puc anar a un altre reglament, arribaré a la Constitució i després de la Constitució què? Bueno, doncs els juristes pensen que bueno, doncs, hi ha una ficció jurídica que és millor que una altra, sí, però és una ficció. No hi ha darrere una raó que estigui aguantant tot l'edifici. Primera, violència, com que no hi ha fonament, és la força el que fonamenta. I segona, violència, un cop instituït un ordre jurídic, un ordre institucional, un ordre de qualsevol tipus, on llegeixi la llei, aquest ordre tendeix a conservar-se. I tendeix a conservar-se perquè sap que no té fonament. És a dir, tendeix a mitificar un origen, a fer creure que sí que hi ha un origen, quan en realitat no hi és, i a intentar, sobretot, que mai no hi hagi cap altra força fundadora, diguéssim, cap altra violència fundadora. Aleshores, és com que la violència conservadora d'una institució, d'un ordre jurídic, etc., està sempre amenaçada per una altra violència que podria tornar a fundar. Però aquesta amenaça no és exterior a la llei, no és exterior al dret, és una amenaça interna al propi dret. Això, en el text de Benjamin, que Derrida també analitza, és, per exemple, el dret a la vaga general. El dret a la vaga general és el dret a suspendre el dret que està dintre del propi dret. Hi ha el dret a la vaga general. No? Aleshores, en un ordre pressuposadament democràtic, existeix el dret a posar en qüestió el dret. Però alhora, diguéssim, això crea una dificultat, que és la dificultat de que, i aleshores, com conservem l'ordre que tenim, com conservem aquest ordre jurídic. Doncs, per aquestes dues raons, per aquesta anàlisi que fa Derrida de la llei, que sempre implica una violència, sigui en l'origen, sigui en la conservació, Derrida distingeix entre la llei i la justícia. La justícia és allò que la llei no pot mai realitzar. La seva definició de justícia és molt, potser abstracta, és el dret a allò dissemblable, el dret a l'alteritat, el dret a suspendre el dret, per exemple, això seria una definició de justícia.
però el dret no pot mai realitzar, no pot mai portar a la presència la justícia que sempre s'escapa i que mai no es presentarà en el dret. Un dret que pensi que està realitzant la justícia és un dret que es tanca sobre si mateix. Per tant, és una violència conservadora que no reconeix el seu origen violent i que no permet cap transformació del propi dret. És un dret que es nega a transformar-se. Però l'apel·lació a la justícia, que és quelcom que estarà sempre, diguéssim, en un ordre que anomenem democràtic, és a dir, en un ordre on pressuposem que el dret pot ser posat en qüestió, sempre hi haurà moments en el que es qüestionarà la llei. Poden ser moviments socials, pot ser el 15M, l'1 d'octubre, el que sigui, sempre necessàriament, o el dret al canvi de gènere, o el dret de les treballadores sexuals a tenir sindicat, sigui el que sigui, sempre hi haurà una demanda de justícia que el dret, en tant que és conservador, tendirà a negar, però alhora no el podrà exorcitzar, no podrà exorcitzar la justícia. La justícia sempre es presentarà com a demanda. En aquest sentit, és que ens serveix, jo penso, Derrida per entendre totes les friccions en les que estem, que suposo que en parlarem més en detall, en el sentit de que per Derrida no hi ha un futur millor que el que tenim, no hi ha una utopia a realitzar, hi ha el que hi ha l'ordre que tenim, però aquest ordre és qüestionable i sempre el qüestionarem, siguin els Gilets Jones, sigui qui sigui, sempre estarà aquest ordre en qüestió. I bueno, una mica aquesta és la idea que volia presentar i que suposo discutirem també a través de Lyotard. Moltes gràcies, Laura. Ara passa el torn de Gerard Vilar, que ens parlarà sobre Lyotard i l'Universal. Bueno, moltes gràcies per haver-me convidat a estar en aquesta magnífica taula. Jean-François Lyotard, que pertanyia a la mateixa generació que els dos pensadors dels que s'estan presentant aquí, es va fer globalment conegut i segueix sent avui, per bé i per mal, conegut per el concepte de postmodernitat. A l'any 79 va publicar un llibret amb el títol La condició postmoderna, que és l'únic llibret de Lyotard que segueix reeditant-se regularment i que és una obra de referència no solament per gent de filosofia, sinó per gent de sociologia, d'història, de ciències socials en general, de crítica cultural, de teoria de l'art, etc. És una obra molt fonamental perquè en ella Lyotard va aprendre aquest concepte que corria pel món més o menys de les arts, sobretot de l'arquitectura en aquella època, i el va generalitzar, o sigui, el va convertir en una categoria que designa o que designava un canvi de la consciència de la nostra cultura, fins i tot gairebé de la civilització. Què deia aquest llibret? Doncs bé, deia que s'havia acabat la modernitat. La modernitat havia començat al segle XVIII, amb la revolució industrial, la revolució francesa, la importància que adquireix la ciència, els processos de secularització, el creixement de les ciutats i l'urbanisme modern i tot això que es desenvolupa al llarg del segle XIX, al llarg del segle XX, però que en aquells anys dels anys 70, Lyotard creu que tot allò que d'alguna manera havia sigut un projecte s'ha acabat. S'ha acabat perquè el projecte aquest s'havia pensat sempre en termes del que ell anomena gran relat o metarrelat. Metarrelat és una narració segons la qual la història té un sentit i avança progressant
cap a la realització d'un fi, d'una meta. Els relats més importants, a part del el gran antecedent és el relat cristià, no? De la, de la història i la vida futura, però els grans relats que realment durant la modernitat han sigut importants doncs, el relat liberal, que en fi, mitjançant el comerç, el lliure comerç, en fi, les virtuts públiques i vicis privats, doncs, arribarem a una societat rica, d'individus lliures, etc. No? L'altre gran relat és el de la socialista, amb les seves variants, marxista, comunista, etc. El relat de que bueno, doncs, la classe treballadora és la el subjecte de la història que ens emanciparà i realitzarem un tipus de societat on homes i dones lliures iguals doncs, podrem viure tots ben feliços. Lyotard ens diu que aquests relats ja no se'ls podem creure. Tot allò que artistes, científics, empresaris, etc. feien, que és legitimar les seves pràctiques recorrent aquests discursos del progrés, això ja no ho podem fer. No? I aquell artista que deia no, jo és que estic treballant per l'emancipació de la humanitat, cuernos, tot això no és així, faràs per tu, tal, tot, però, vull dir, és un discurs ideològic que te'l creuràs però que, perquè és fals, perquè està demostrat que no hi ha les lleis de la història en les que creia Marx, el progrés, doncs només cal mirar el segle XX per qüestionar-lo, etc. I per tant, amb aquest concepte de postmodernitat, Lyotard doncs, consagra un canvi en la consciència del temps que hem creat nosaltres. Aquest llibre fa 40 anys que va ser escrit. És un llibre que diu moltes més coses que això, però diguem, aquesta és una mica la idea principal, i que en aquestes circumstàncies nosaltres només podem fer microrelats, no grans relats que ho justifiquin tot, no? Que treballo pel bé social, pinto pel bé per l'emancipació de la humanitat, no? Amb la ciència doncs, serem tots molt més feliços, i tal, i la tècnica, etc etc. Lyotard ens diu que ja només podem creure, hem de fer petits relats. En aquest sentit, naturalment, Lyotard és un crític de la política o de les concepcions polítiques que es legitimaven, i avui segueixen intentant legitimar-se, per aquests discursos del progrés, siguin liberals, siguin socialistes, siguin etc. Enfront d'això, Lyotard el podem qualificar, òbviament, de postfundacionalista, perquè no té aquest tipus de discurs, però jo crec que hi ha encara una certa diferència amb els autors dels que s'han esmentat abans, que és que ell és antifundamentalista i antifonamentalista. Què vol dir? Que no hi ha cap possible discurs que pugui pensar la política com un tot, que el pugui pensar des de categories universals i que qualsevol intent d'anar per aquí i pensar, definir el que és la política en aquest sentit, acaba en una forma de fonamentalisme. En el sentit de fonamentalisme islàmic o de fonamentalisme neoliberal o fonamentalisme el que sigui. I per tant, és la filosofia, el pensament de Lyotard és un pensament bàsicament radicalment crític. En aquest sentit, no és un pensament molt propositiu de coses positives, sinó que és més aviat denunciatori, crític, negatiu. I per tant, si anem a buscar a Lyotard receptes, no? per la política, no les trobarem. El que trobarem és, sobretot, mesures higièniques. Mesures per no caure en creences
en ídols que hauríem de superar en la nostra condició postmoderna, la nostra condició contemporània. Bé, sé que el concepte de postmodernitat potser ara, després de massejar-lo tant durant aquestes últimes dècades, no està precisament massa de moda. Però el que volia dir Lyotard és totalment vigent. Vaja, jo personalment m'ho crec al peu de la lletra. Aleshores, perdoneu, no estic mirant el WhatsApp, sinó les meves notes. No? En Lyotard ens trobem un pensador que està contra els universals lògics, però que, en canvi, defensa una altra mena d'universal per pensar la política. I aquest universal el treu de l'estètica. Per això Lyotard és un pensador que ha intentat buscar analogies entre l'estètica i la política, i sobretot entre l'art i la política, sense postular que la política sigui una forma d'art o al revés. No? L'art i la política són coses diferents, l'estètica i la política serien coses diferents, però que hi ha una certa condició que ens permet pensar analogies. I en això, ell, sense saber-ho, perquè encara no sap, quan ell publica aquest llibre no s'havien publicat encara, explora una línia que també va començar a explorar poc abans de la seva mort Hannah Arendt en les seves lliçons sobre Kant i la política. I és pensar la política des de la crítica al judici de Kant. Lyotard, en un sentit similar al de Foucault, no tant potser el de Derrida, però en fi, Lyotard és un kantià, entre cometes, un kantià en el sentit que és un pensador que explora les condicions de possibilitat del discurs, del coneixement, del diàleg, de la parla, etc. És a dir, allò que normalment no som conscients, que no tenim presents, però que ens està condicionant quan nosaltres parlem, quan intentem conèixer les coses, etc. I aleshores, el kantisme de Lyotard és un kantisme sobretot de l'estètica. Què vol dir això? Doncs que Lyotard veu una semblança entre l'art i la política en què, tant en l'una com l'altra, a diferència de l'àmbit de la ciència, la tecnologia, la ètica i del dret, no hi ha principis universals, no hi ha regles que valguin universalment. Si parlem de la justícia, per exemple, no hi ha un principi general de la justícia. Vull dir, depèn de quines circumstàncies, quin cas, tal, apliquem un criteri de justícia o n'apliquem un altre. No? Podem recórrer, potser, a fer palets o la loteria, o, en canvi, posar un discurs sobre home, els que estan més fumuts, doncs els ajudem una mica més que els que no sé què. No? Per tant, això depèn. Perquè Lyotard pensa que la justícia no és una cosa universal, sinó que la justícia s'ha de fer pel singular, pel cas concret. I en això, ja em s'assembla a les qüestions de l'art i de l'estètica. Quan diem aquesta escultura del Jaume Plensa és una obra mestra, posem per cas, no podem recórrer a un principi general de que totes les escultures de Jaume Plensa o totes les escultures són obres mestres, no? Sinó que fem un judici, Kant n'anomenava judici reflexionant, del cas, que és diferent de fer judicis en àmbits de la ciència. Si ens trobem una porta que ara que es comença a fer calor no tanca bé, es trava, direm, la calor ha fet que la porta es dilati, com que es dilata, aleshores no la podem tancar. Per tant, recorrem a un principi general de la ciència, de que els cossos es dilaten amb la calor. Però aquesta manera de jutjar no ocorre en l'estètica ni en l'art. No tenim principis de la bellesa, principis de l'art, etc. No? I Lyotard pensa que això
és una mica el que passa en la política. No tenim principis universals, tenim situacions que són concretes, que són singulars, i ens hem d'apanyar amb elles, ens hem d'espavilar. No? En la política ens trobem normalment amb el que Lyotard anomenava diferents. Igual que en les qüestions de l'art o l'estètica, doncs tu diràs, a mi m'agrada molt Plensa, i jo, en canvi, el diré al meu, doncs jo el trobo una mica nyonyes, monyes, no sé. Hi ha gent, hi ha una divergència, no? Però això no ens impedeix, sí, no ens impedeix de parlar de les qüestions. Els diferents, que tenen a veure en que tenim jocs de llenguatges diferents, no? Que és el que teoritza Lyotard, que està bastant influït per Wittgenstein i altres pensadors de la corrent analítica, encara que sigui francès, Lyotard, i que, per tant, en l'àmbit de la política, el que compta, sobretot, no és referir-nos a lleis universals, sinó és que inventem, siguem creatius i que siguem capaços de fer justícia a les situacions singulars. Al final. Bé, ara que hem presentat una mica el concepte de cada un dels autors i, per tant, ja hem entrat una mica en contingut, crec que és el moment de poder-lo relacionar, no? I poder, en certa manera, mostrar com tenen encara incidència en els conflictes actuals o com ens poden ajudar a interpretar conflictes actuals. Per tant, jo la primera pregunta que faria, i de fet la Laura ja s'ha anticipat una mica amb els gilejons, no? Però seria preguntar com les revolucions que hem patit en els últims anys, dècades, al voltant o a casa nostra, les primeres àrabs, les armilles grogues, els fets de Catalunya l'any de fa dos anys, vull dir, moltes altres revolucions que s'han donat i que podríem fins i tot dir que són microrelats, no? Perquè són coses que han passat en un moment concret, a un lloc concret, per una cosa concreta. Preguntar-vos una mica com el vostre autor potser interpretaria aquesta situació i com ens poden ajudar a entendre-les o ajudar a actuar o deslliurar-nos d'allò que ens impedeix donar-los una solució. Llavors, qui vulgui començar? Vale, jo crec que tots els casos que menciones, diguem que ens posen davant de unes maneres de fer política, unes maneres d'irrompre a l'espai públic en tots aquests casos, que hem de saber pensar, però que no crec que puguem tancar precipitadament, com que ja tenim les eines per fer-ho. No? Sí que veiem que totes aquestes maneres d'irrompre polítiques contemporànies hi han certes coses semblants, però també fa que de manera situada en cada context se situen de manera molt diferent i generin efectes molt diferents. Com a semblances, sembla que en totes elles sí que veiem una irrupció que almenys en els primers moments, i d'això també podem fer anàlisi, es presenta com una política sense lideratges visibles, sense la voluntat d'organitzar-se de manera estable, sinó com una irrupció que és una interrupció. No? Una interrupció de les formes de vida, una interrupció del dia a dia, i en aquesta apertura d'un espai altre, d'un moment altre, de trobar-se d'una altra manera, de parlar d'una altra manera o de posar de manera compartida allò que fa que hem arribat aquí, no? Plegades, obre un altre espai polític. No? Sigui de manera més discursiva o menys discursiva, sigui de manera més assembleària o menys assembleària, totes tenen en comú aquesta irrupció que prové d'una crítica a allò que ens fa estar aquí, no? És a dir, ens convoquem aquí en reacció a criticant alguna cosa per obrir una lluita des d'aquesta trobada. Llavors, fa falta pensar si la traducció o el devenir més o menys amb polítiques o formes polítiques ja disponibles en la nostra història, com seria la d'organització en un partit polític, formen o no part d'aquestes formes d'irrupció a l'espai públic. És a dir, sempre tenim disponibles les categories que ja hem inventat. La pregunta política sempre és si hi ha irrupcions, interrupcions que en generen de noves, no?
Llavors, òbviament, sempre tenim la possibilitat d'organitzar-nos políticament sota la forma del partit. Sabem com es fa, sabem com funciona, sabem reproduir-la i simplement hem de dotar de contingut allò. La qüestió és si aquestes maneres d'irrompre l'espai públic que sembla que es donen a diferents llocs i països o situacions necessàriament condueixen aquí o tota l'estona són l'apertura d'algú que no sabem molt bé cap a on podria anar si anés cap a un altre lloc. Llavors, primera cosa, aquesta política sense subjecte, no perquè no hi hagi subjectivitats, n'hi ha, i moltes, i molt plurals, sinó que no s'organitza a la manera del subjecte, a la manera d'uns principis comuns i tampoc des de la perspectiva de la representació, cosa que tant els tres autors compartirien en la seva crítica. No? Llavors, s'obren preguntes. Seria possible pensar unes democràcies que no s'organitzessin sota la forma dels partits i la representació des de determinats idearis? Seria possible pensar democràcies que s'organitzen sota pràctiques de vida diferents i és l'èmfasi en la pràctica i no en la idea o el partit amb el programa el que fa que decidim una cosa o una altra. Diguem que Foucault tota l'estona, si enfatitza en aquesta crítica a les pràctiques de vida, és per posar la vida en el centre. Allò que es fa insostenible en les nostres societats és la manera en què la vida és organitzada i la manera en què les nostres conductes, afectes, formes de viure estan constantment produïdes d'una determinada manera. Llavors, cap de les solucions que passen per una representació ideari en forma de programa i en forma de votar dins de la democràcia resolen això. Si no hi ha una experimentació o una creació de pràctiques de vida altres, si no posem el problema en la vida mateixa. Llavors, podríem imaginar democràcies d'una altra manera, on el demos i el kratos no estigui col·locat sobre la representació d'un poder que es delega a un determinat conjunt de perspectives, sinó en la creació o en l'organització col·lectiva de formes de vida altres. Què passaria si aquesta noció de democràcia, que al final és la gran invenció que travessa la nostra cultura d'una forma de política antiautoritària, que és una cosa que també comparteixen els tres autors, no es fa la pregunta de com governem des del poder de totes, sinó com generem formes de vida compartides que puguem sostenir de manera comuna, però amb els nostres cossos i les nostres pràctiques. Llavors, primera cosa, aquesta idea de la democràcia que no respongui a la forma del partit necessàriament, o dels idearis, o les formes que s'organitzen entorn a una subjectivitat, aquesta voluntat de pensar la vida d'una altra manera. I també crec que totes aquestes irrupcions que mencionaves posen el crit davant la necessitat de reapropiar-se de la proximitat de la política. Crec que això és algo que també podríem traçar com a fil. Diguem que després de la Segona Guerra Mundial, per sobre dels estats-nació, es creen institucions cada vegada més supra, no? I això arriba al límit de que les nostres vides, tant a nivell de la supra de les multinacionals econòmiques com la supra de la política, fa que al final la nostra vida quotidiana estigui absolutament determinada per accions que succeeixen a l'altra punta del món sobre la qual no tenim cap possibilitat d'incidència perquè està hipermediatitzada aquesta relació. Llavors, aquesta impossibilitat de lluita, de com lluito contra coses que passen per Silicon Valley o coses que passen per organismes transnacionals que ens queden molt lluny, crec que també situen la política en una necessitat d'urgència de l'aquí i ara, una altra vegada organitzat no necessàriament sota formes d'identitat excloent, sinó sota formes de vida compartida. Jo crec que hi ha com aquí unes espurnes d'una política a altra que sí que es deixen veure en tots aquests moviments. Doncs, en el cas de... Bueno, si intentem pensar totes aquestes irrupcions que diu l'Ester, i en què ens pot ajudar Derrida per entendre. Jo crec que sí, que estaria d'acord amb l'Ester, el que tenen en comú, jo què sé, 15M, 1 d'octubre, Gilet Jones, és que no hi ha subjecte, és a dir, que es tracta de lluites molt transversals, o per exemple el 8 de març, el tema de les dones. Tenim dones de molts tipus que voten partits molt diferents i que en canvi estan allà. El dia del referèndum a les escoles et trobaves gent molt diversa, doncs des de la senyora amb els estudiants que estan farts de fer doncs, accions contra la policia, etc. Però
hi havia alguna cosa en comú que no es pot saber mai ben bé què és, perquè si ens poséssim a parlar cadascú tindria la seva idea de per què estaven allà, però que sí sembla que es tractava de posar en qüestió alguna cosa important i que té a veure amb la manera com funciona la política. És a dir, jo crec que sí té en comú 15M, 1 d'octubre, etc. El qüestionament, el cansanci, l'estar ja fart de com funciona la política representativa. D'una banda, perquè no representa, que és el que deia el 15M, però quan deia no ens representen, no vol dir que i ara sortirà un partit que ens representarà millor o trobarem la manera de ser millor representats. No, no, el sistema representatiu no funciona. Hi ha una falla immensa entre el que està passant al Parlament i el que ens està passant. Les dones del 8 de març diuen el mateix. No esteu solucionant el nostre problema al Parlament i no ho solucionareu mai. Per més dones que poseu de diputades, això no canvia res. La nostra reivindicació és una altra. Amb l'1 d'octubre, vale, ja ho sabem que això no es pot fer i que estem fent alguna cosa que no es pot fer, però tenim dret a fer-ho, tenim dret a viure en un lloc on una pregunta com aquesta es pot plantejar. Per tant, jo diria que conceptualitzat des de Derrida, el que ens estan dient tots aquests moviments és que una cosa és doncs aquesta democràcia representativa, que és la que tenim, no hem inventat una altra, potser estaria amb l'Ester de que es tractaria de potser inventar altres formes d'organització jurídica i d'organització d'allò comú, tot i que segurament, sospito, tindrien altres problemes, que també serien coercitius i que també tendirien a autoconservar-se. Però, en canvi, el que mostren aquests moviments és que sempre hi ha com quelcom que empeny cap a la llibertat. La democràcia representativa és calculable, és mediàtica, és espectacular, tots sabem els jocs al que juguem, coneixem els tuits dels polítics amunt i avall, és aquest xou. Bueno, la majoria no ens interessa molt. Un pot estar més o menys atent en el moment de les eleccions, però tampoc és que un li interessi gaire. Però, en canvi, sí que hi ha com aquests moments d'irrupció i de dir ja està, ja pareu, calleu una estona i anem a intentar fer una altra cosa. Que serà millor, serà pitjor? Pues, jo què sé, però tinc el dret d'intentar fer una altra cosa. I en aquest sentit, doncs, això articulat conceptualment, doncs és com aquesta tensió que Derrida diu que hi ha en tota democràcia entre un principi d'igualtat, de calculabilitat, de representació i un principi de llibertat i de dret a alguna cosa altra. I en aquí sempre es dona una tensió, però és propi de la democràcia i dir alguna cosa així com que la democràcia és l'inhòspit de la política, és el que està foradant sempre aquesta política representativa. És el que fa que alguna cosa es mogui si es mou, si és que és possible que es mogui. Però també aquí entraria tota la qüestió d'aquesta transnacional del neoliberalisme i fins a quin punt, bueno, Grècia va ser un exemple, amb Syriza, fins a quin punt els nostres estats-nació democràtics realment poden foradar alguna cosa que la lògica de la qual és tan immensa i se'ns escapa per tants llocs que, bueno, en tot cas, la necessitat, l'exigència, diria Derrida, sempre hi és. Bueno, no és molt fàcil saber què és exactament el que pensaria Lyotard de tots aquests fenòmens recents. Si mirem una mica la seva biografia, ell va ser un fervent defensor dels algerians en la seva lluita per la independència a finals dels anys 50, a principis dels 60. Després va ser molt militant quan era professor a la
Universitat de Vincennes a l'entorn dels anys aquells del maig del 68 i després doncs, va ser un crític radical de fins de les polítiques neoliberals que es van anar extenent arreu del món a partir de l'any 79, precisament, quan Margaret Thatcher va arribar al poder per en aquelles eleccions i pocs mesos després Ronald Reagan als Estats Units. Aquest món, diguem, que va començar aleshores i en el que encara, encara hi som, no? I en fi, amb poques perspectives d'escapar d'això que sembla una mica un destí. El que puc dir és que, bé, segurament Lyotard, que era un crític radical gairebé anarcoide, hagués considerat aquests moviments des de la categoria d'esdeveniment. És una categoria que estan d'aquests pensadors francesos d'això, que ell venia utilitzant ja des dels anys 80, com a mínim, jo crec que d'abans, ara hauria de mirar-ho per president. Un esdeveniment és allò que és imprevist, és un fet polític, històric, artístic, tecnològic, econòmic, el que sigui, que ningú no ha vist venir i que de repent es produeix i que sobretot és esdeveniment en el moment en què no tenim paraules, no tenim categories, no tenim un llenguatge per descriure-ho, perquè escapa els nostres esquemes mentals i, per tant, escapa una mica el llenguatge que teníem. I per tant, d'alguna manera, hem d'inventar una mica noves paraules, noves maneres d'expressar, ho hem de conceptuar, perquè no teníem esquemes amb els que reduir-ho, no? Posar-ho sota d'això. I, bueno, vamos, jo estic bastant... apostaria, no? Que Lyotard hagués estat encantat i hagués estat al costat dels que estaven a la plaça Catalunya ara ja fa molts anys, i que en canvi aquella transformació del 15M després en un partit polític o en uns partits polítics l'haguera criticat radicalment. I segurament doncs, hagués tingut tota la raó per... vist el que ha anat passant. De fet, Lyotard desconfiava radicalment de tots els partits polítics. Potser entenia que millor són inevitables i que la democràcia representativa, que funciona molt malament, bueno, és el que tenim. I aleshores la nostra tasca és agonal, és a dir, és crítica, és d'estar a la white, és de qüestionar allí on no funciona, que és potser quasi sempre, però no sembla que en tinguem una alternativa. No? El que, en qualsevol cas, Lyotard, que parlava sempre en nom propi. No? Lyotard no va voler mai parlar ni en nom de la classe obrera, ni en nom dels argelins, ni algerians, perdó, ni en nom de ningú. No? Tenia molt clar que ni tan sols de la humanitat. No? Ell parlava en nom propi, esperant l'adhesió dels altres al seu discurs, com passa en els discursos estètics. No? Jo dic que les Menines són una obra d'art, mestre, i espero que tothom estigui d'acord amb mi, però clar, hi ha gent que dirà, uf, no, les Menines no m'interessen, no m'agraden, no avorreixen, és pintura barroca i no m'interessa. Bueno, això passa, no? I per tant, els discursos de la política passa el mateix. Però el que Lyotard haguera fet, segurament, és qüestionar tots aquells discursos que d'alguna manera cauen en la vella simplificació dels metarrelats, que estava implícita en els metarrelats. Aquella simplificació que divideix a la gent en ells i en nosaltres.
en els bons i els dolents, els que estan contra el progrés i els que estan a favor del progrés. Amb nosaltres, que estem del cantó del cantó de la història, contra els que no estan en el cantó de la història. I en aquest sentit, abans he dit que Lyotard, bueno, era un pensador que és molt higiènic perquè ens ajuda, jo crec, a qüestionar aquests esquemes, no? que van estar i que en el nucli dels vells metarrelats, no? I que, bueno, hem heredat molt i que estan a la nostra atmosfera, no? La veritat és que, en fi, jo inclús llegia aquest matí, permeteu-me que ho digui en nom i tot, un article d'un amic, que és el Xavi Antic, que està el discurs aquest a la revista El Temps, no? D'ells i nosaltres, no? I que estem en una mena d'estat de guerra dels que són independentistes contra els que no són independentistes. Jo crec que Lyotard, no? Ens hauria donat un capó al cap, i dir, escolta, pensa tu millor, que les coses són molt, molt, molt més complicades. No? Aquí no hi ha unes grans categories, ells i nosaltres, com les categories universals, sinó que el món és complex. Intenta pensar la complexitat, intenta pensar la diversitat i intenta buscar què és el just en aquesta situació, que no està prescrit, no està dit, no està preestablert en lloc. I per fer això, a lo millor cal molta imaginació, cal molta creativitat, cal inventar nous llenguatges perquè ens entenem, però cal caure en allò d'ells i nosaltres, no? Aquella manera de pensar la política des de Carl Schmitt, per exemple, que és nefasta, jo crec que això, i és una de les coses que ha fet mal, molt de mal, al moviment del 15M i la seva institucionalització, jo crec que això hem de defugir-ho. No? El món és molt més complex que això i Lyotard ens ajuda a pensar en aquesta direcció, sense receptes de cap mena. Gràcies. Bé, ens queda temps per una altra pregunta. Llavors, jo en tinc dues de preparades, una sobre legitimitat i l'altra sobre qüestió de llenguatge. Llavors, com voleu que decidim? Si vosaltres, ho decideix el públic, com ho fem? Us sembla bé si ho decideix el públic en tant que són els que estan escoltant? I, per tant, si podem una mica decidir, quanta gent estaria interessada en la pregunta de legitimitat? I sí, va. A veure. I quanta gent estaria interessada en la pregunta de llengua? Crec que guanya llengua. Està molt ajustat. Per tant, si voleu podem intentar fer-les les dues i fem... Perfecte. Perfecte. Doncs començo per la llengua. Els autors que hem tractat tenen un ús molt peculiar, no, de la llengua i fins i tot introdueixen conceptes nous o conceptes amb lletres o amb matisos diferents per tal d'expressar una diferència respecte a allò que s'expressa en normalitat. Llavors, m'agradaria que ens expliquessi una mica si això es deu a una voluntat purament estètica en el relat, és a dir, ser l'autor que fa servir aquella paraula i, per tant, doncs, diferenciar-te de la resta, o si hi ha una voluntat realment crítica o de deconstrucció d'aquest llenguatge que potser ja no funciona o que es deu en aquest sistema que critiquen i, per tant, volen proposar una nova manera de comunicar-nos. I faig la legitimitat en la línia, que és quina és la legitimitat de la política des de la perspectiva postfundacional com a braç armat de l'Estat i la seva capacitat de coerció. És a dir, vol la política postfundacional establir una altra manera clara de fer política? Sé que la resposta és bastant òbvia, no? Però diguéssim, quina posició jugaria si fos el tipus de política hegemònica? Hola. Síntesi així com sintètica.
En relació a la qüestió del llenguatge, els estudiants sempre els dic el mateix. No? Vull dir, quan agafeu un llibre de filosofia, de pensament, penseu que sabeu llegir des dels 6-7 anys, no? I no és veritat. No? Llegir i escriure són dues coses ben complicades que ens podem dedicar tota la vida i no acabem d'aprendre a fer mai. No? Llavors, els llibres de filosofia sempre es col·loquen en aquesta tensió. No? De, jo entenc català, entenc castellà i en canvi no entenc res del que diu aquí. No? Justament té a veure amb que sempre hi ha un joc d'estranyament respecte al llenguatge quotidià, qualsevol concepte, no només de la filosofia, de qualsevol camp, l'estatut del concepte sempre defineix unes regles del joc que el diferenciïn de l'ús o el llenguatge quotidià. Llavors, aquest joc d'entre el llenguatge, no? Sembla que sé què vol dir la paraula esdeveniment i resulta que aquí vol dir una altra cosa, però també ens passaria en física, no? Sé què vol dir la paraula força i resulta que aquí vol dir una altra cosa, no? Llavors, forma part intrínsec de com el concepte funciona, definint, no?, com una manera de fer-lo funcionar que retalla d'una altra manera l'ordre del món i ens permet pensar-lo també d'una altra manera. I dins d'això sí que hi ha una voluntat explícita de jugar amb el llenguatge, de forçar-lo, de fer-li dir coses que no diu normalment per tant de tots aquests autors, perquè hi ha també tota una invenció sobre l'escriptura i és una cosa ben interessant a veure. No? Els llibres pensen com parlen i parlen com pensen en filosofia moltes vegades. Llavors, això és el que moltes vegades costa tant. Quan entens que Hegel, l'escriptura de Hegel és hegeliana, és a dir, és una performance dialèctica que està posant-se en lloc, és un pensament viu, el que està pensant allà, passa el mateix amb Heidegger, passa el mateix amb Foucault, passa el mateix amb Derrida, passa el mateix amb Lyotard, no? Hi ha una invenció d'una escriptura que és un pensament en moviment. Llavors, quan pensem en moviment, pensem també acompanyant aquesta manera de fer funcionar el llenguatge. No? I els conceptes funcionen allà dins com una cosa que està viva i una cosa que ens permet lligar, no? una cosa amb l'altra. Respecte al llenguatge, potser això. Respecte a la qüestió de la legitimitat, és cert que d'alguna manera el que estem posant sobre la taula és dels tres autors aquesta cosa que el Gerard deia de la singularitat, no? el com fer política sense receptes, sense lleis, sense aquest horitzó ja definit, no? Diguem que aquest horitzó dels metarrelats que ha caigut, avui tenim més bé horitzons de metarrelats distòpics constantment, no? Sembla que és la fi del món la que ve constantment, la que ens paralitza, no? Crec que el desafiament de tots els autors tindrien en comú també prendre'n seriosament què vol dir això de pensar sense horitzons, no com una carència de la política, sinó com una altra manera d'entendre-la. És a dir, com podem lluitar contra, des de la crítica no entesa com un exercici intel·lectual, sinó com un exercici pràctic de vida, on la crítica és allò que ja sabem que no volem viure, aquelles maneres d'organitzar-nos que ja sabem que produeixen unes formes de vida que perquè les vivim no les volem. No? Llavors, els nostres cossos ja estan situats en aquesta dimensió crítica. No necessitem més veritat, ja la tenim. Això no vol dir que sapiguem on hem d'anar, però sí que podem partir d'aquest moviment per a generar o preguntar-nos per què allò que ens fa ser com són a la Foucaultiana no és allò que volem ser, no? Sense necessitat d'horitzons. És cert per això que aquest moviment negatiu no es pot quedar en un moviment de constant interrupció sense intentar experimentar o generar aquestes altres formes, però si ens permetéssim escoltar una mica què és allò que critiquem, aquesta veritat que estic col·locant una mica immanentment en les relacions, sí que hi ha formes que tota l'estona des de la crítica pràctica estem intentant experimentar. Diguem que dins dels desafiaments aquests de la política contemporània, crec que sí que, si bé d'alguna manera hem de sortir d'aquesta política d'horitzons, perquè aquesta política d'horitzons era una política que acabava, no? És a dir, en el moment que realitzàvem la societat sense classes, on l'home era lliure perquè ja no ens explotàvem els uns als altres, era la fi de la política. La política entesa com aquest moviment de liberació. La política que estem posant a sobre la taula és una política que no acaba mai. Com deia la Laura, sempre s'haurà de rompre, perquè sempre generem formes de vida que uns altres cossos que no som nosaltres viuran i habitaran com a algú que han de transformar. No passa res,
La política no té horitzó, la política no és una cosa que acaba, la política és una cosa que fem constantment i acompanya la vida mateixa en comú que estem destinats i condemnats a compartir per a viure. No? Llavors, des d'aquesta perspectiva, la política de l'horitzó no és una crítica, no és una mancança, no és algo que no tinguem, sinó és una manera de situar la transformació en un altre lloc on no passa res si les formes, entre cometes, hegemòniques que deia l'Ariadna que generem, tornen a ser criticades perquè ens adonem una altra vegada que aquestes no són les formes que ens fan viure aquí i avui. Perquè dins de la forma vida de viure plegades sempre hi ha transformacions en les maneres de fer i pensar que faran que ninguna política es pot prescriure a 20, 30, 40 anys en vista, perquè les persones que habitaran d'aquí 30, 40 anys les hauran de fer seves i probablement les voldran canviar. No? I no hi ha cap paradigma negatiu amb això. No passa res si no tenim un horitzó, perquè no hi ha fi en aquesta política. Bé, doncs, respecte a aquesta qüestió de la llengua, jo crec que podem lligar les dues preguntes. La primera qüestió que jo crec que Derrida posa i potser és dels primers filòsofs que planteja sèriament aquesta distinció, és que no pensem en el llenguatge. D'acord? Llavors, distingir entre llenguatge i llengua és fonamental. La tendència hegeliana, etc., és a pensar que hi ha alguna cosa així com un llenguatge universal, avui en dia, que seria l'anglès, suposo, que doncs simplement traduiria un discurs. I totes les llengües serien capaces de traduir aquest llenguatge. Per tant, és igual escriure en anglès, en català, en francès, etc. El primer que diu Derrida és, no, és que no pensem en un llenguatge genèric, universal, i per tant pensem dintre del cos d'una llengua que és material, que és històrica, que porta unes herències, que porta una sèrie de terminologia específica, que porta intraduïbles també, i no és possible ni desitjable traduir d'una llengua a una altra pensant que traduïm universalment. Perquè si no, ens posem tots a parlar en anglès, escrivim papers en anglès i s'ha acabat ja la filosofia en francès, en alemany, en català, en castellà, etc. Si això fos real. Però és que no ho és. Es pensa de manera diferent en funció de la materialitat de la llengua. D'aquí doncs, l'interès, jo crec, d'escriure, no filosofia, assaig filosòfic, el que sigui, en català, perquè passen altres coses. Un cop dit això, tampoc per això cal pensar en totes les bondats de la llengua pròpia. És a dir, perquè és justament en la llengua material, històrica, heretada, etc., on heretem també totes les dominacions, on heretem també la llei, on heretem també doncs, estructures que són sovint estructures de dominació. En la nostra llengua tan bonica, tenim, jo què sé, doncs, expressions com de fora vingueren que de casa ens tragueren i no ens fa vergonya. O la voluntat del poble, un pot tornar a dir depèn quins sintagmes sense vergonya. No. És a dir, dintre de la nostra llengua també hi ha estructures feixistes, que podem dir directament, o hi ha estructures jeràrquiques, on hi ha estructures que determinen una certa manera de pensar. Per evitar això, per evitar que la llengua pensi per nosaltres, per evitar que la màquina funcioni sola i intentem pensar, s'ha de fer un treball sobre la llengua. I això és el que fa Derrida, el que fa Foucault, el que fa Lyotard, el que fa en general la filosofia, que és intentar alliberar la pròpia llengua en la que s'escriu per fer-li dir coses noves, per fer-li dir altres coses. Per inventar que sempre és un treball que es fa sobre aquestes estructures de dominacions que heretem constantment des del primer moment que parlem en una casa, en una família, etc. Això té a veure amb la qüestió de la legitimitat. És a dir, i algun dia parlarem una llengua no feixista? No, mai. És a dir, això no passarà mai, no parlarem mai una llengua anarquista en la que tots serem lliures i els cossos viuran amb la llengua sense conflicte, etc. No, però hi ha l'exigència per a cadascú
de nosaltres, i això és el que explica també la paràbola de Kafka, del que us comentava abans, no? Del camperol que està davant de la porta de la llei, i la paràbola acaba dient és que la porta era per a tu. Aquesta porta no ha vingut ningú més a preguntar quina era l'essència de la llei ni com entrar, perquè aquella porta era per tu. És per a cadascú de nosaltres que és una exigència alliberar-nos dels sotmetiments que hem heretat amb la llengua pròpia. La filosofia ho té molt clar i intenta pensar com desarticular, diguéssim, cadascun d'aquests paranys en els que caiem, que es, perquè si no els pensem, pum, ens surt, no? És el sentit comú. El sentit comú és així, és jeràrquic, és feixista, és excloent, etcètera, etcètera. I, per tant, és obligatori fer alguna cosa amb la llengua. Dit això, això no vol dir que això ho fan els filòsofs, que són els especialistes en la llengua, ni els poetes, que són especialistes en la llengua, sinó que llegir també és escriure. És a dir, també quan llegim i fem, agafeu un llibre, el subratlleu i feu una nota, també s'està fent una inscripció sobre aquell text i també s'està transformant aquell text. I l'esforç que ho fa d'entendre alguna cosa que no hagués entès si no hagués llegit aquell text, un l'ha de viure com una alliberació, no com un problema. És a dir, hosti, això que deia l'Esther, no? Parla en català però no l'entenc, no entenc aquest text de Foucault o del que sigui, encara que estigui escrit en català o en castellà. Bueno, és que l'única manera d'alliberar-nos d'aquestes dominacions que portem en el nostre sentit comú és fent l'esforç d'obrir-nos a altres possibilitats en el llenguatge. I en aquest sentit no hi haurà mai un fora de text. És a dir, si algun dia els postfundacionals guanyen, què passarà? No passarà res. Sempre estarem intentant fent lectures que obrin i que posin en qüestió, subverteixin les lleis que ens fan ser poc lliures. I és aquesta la idea. Bueno, jo no sé si puc afegir res al que ja heu dit vosaltres dues, perquè efectivament bueno, Lyotard combrega amb tot això que acabeu de dir. Només bueno, recordar que aquests pensadors són francesos. I aleshores això vol dir que estan en una tradició que comença, no sé exactament on, però diguem Montaigne, on la filosofia és un, per tot filòsof, és un cert projecte literari, un projecte d'escriptura. Les classes es poden fer, es pot fer de més i de menys, inclús bueno, Derrida o Lyotard van fer moltes classes en anglès perquè van estar molt per als Estats Units en la seva època, en distints moments. Però Derrida no estic completament segur, però Lyotard no va escriure ni un sol text en anglès directament, perquè la seva llengua era el francès. I s'entenia que ell estava en aquesta tradició doncs, de Montaigne, de Descartes, de Rousseau, de Diderot, etc. I que en el segle XX, doncs, en fi, Sartre, Bergson, etc., doncs, han combinat i que ens han llegat obra literària. És un projecte d'escriptura, on la filosofia i l'expressió de la filosofia no és algo que sigui diferent i que es pugui separar, van juntes, no? I escriptura, perquè bueno, les paraules se les emporta el vent i el que queda és el que està escrit. I en aquest sentit, bueno, Lyotard era molt clar des de molt al principi, té molt clar això, i va ser molt conscient de treballar la llengua, d'intentar fer els invents que calgui, de crear categories, però crear categories no vol dir inventar parauletes, sinó que és a vegades agafar una paraula que està en la parla quotidiana i convertir-la en una categoria filosòfica, que és el que han fet els grans filòsofs més o menys sempre, no? Des dels temps dels presocràtics, o que, en fi, Plató no es va inventar pas la paraula idea,
Aïdia ja existia en la llengua, però la va convertir en una gran categoria filosòfica que encara ens domina, no podem fer filosofia sense el concepte d'idea que s'ha creat, recreat, reciclat al llarg de 2.500 anys de història. Bueno, Lyotard va intentar fer la seva contribució amb alguns d'aquests conceptes. No es va inventar ell la paraula postmodernitat perquè ja circulava feia alguns anys, per certs àmbits de l'arquitectura i algunes altres pràctiques artístiques, però la va convertir en una categoria filosòfica que va donar lloc a una discussió i per això no, aquest llibret doncs, ha sigut tan important. És més, el cas de Lyotard, hi ha potser una diferència amb els altres autors, que és que, igual que Rousseau, igual que Sartre, Lyotard va fer, que diríem, no sé com es diu en català, excuseu-me, els seus pinitos literaris. És a dir, va fer les incursions en la creació literària. Hi ha algun altre autor encara contemporani, per exemple, Alain Badiou, que ha escrit obres i escriu obres de teatre i novel·les i poesia i tot així. Lyotard també ho va intentar. Sobretot a l'última època de la seva vida doncs va escriure alguns textos literaris, vamos, tipus novel·la, té una novel·la sobre André Malraux, el gran intel·lectual francès. Interessant, no sé si és una gran obra literària, més aviat ho dubtaria, però... I per tant, bueno, i sobre Sant Agustí, en fi, vull dir que és un personatge, Lyotard, molt interessant també des d'aquest punt de vista, perquè és d'aquests filòsofs que no s'han tancat simplement allò en els temes de la filosofia, sinó que han intentat en la tradició francesa, vull insistir en això, que no és el primer ni serà l'últim, entendre que el projecte d'una filosofia és un projecte literari, un projecte d'escriptura. I no sé si hem d'acabar, ja em penso. No? Sí, però... Perfecte, moltes gràcies. Crec que les respostes han estat molt encertades i molt ben donades, malgrat la complexitat de tenir dues preguntes, per tant, gràcies dobles. Ara obrim el torn de preguntes del públic. Tenim molt poca estona, però sí que crec que és important mantenir un espai per a aquest torn de preguntes. Per tant, si algú té alguna pregunta, demano, sisplau, brevetat en les... Uf, d'acord. Tenim quatre preguntes, m'agradaria poder-les recollir totes. Per tant, si us plau, us demano... Que les facin totes i fem... Sí, sí, les fem totes juntes i després... Em sembla que aquí hi havia un torn, allà n'hi havia un altre, allà un altre, i aquí un altre. Poden aixecar la mà a tothom que té preguntes? Val, gràcies. Bé, bueno, moltes gràcies per la presentació. La meva pregunta va una mica centrada en Derrida i com ell, després de la caiguda de la Unió Soviètica i com una mica l'enfonsament de la idea del comunisme com aquest gran relat històric, intenta recuperar en el seu llibre Espectres de Marx la idea del comunisme i quina interpretació fa ell i com ens pot ajudar això a entendre el moment actual des de l'òptica marxista. Moltes gràcies. Gràcies. Contesto o no? No, quan... Jo les agruparia totes i després que cadascú... No, jo volia sobre Foucault... Volia preguntar com és que Foucault es va convertir en un gran admirador de Hayek, aquest economista neoliberal ultra, i va acabar sent un neoliberal, un fan del capitalisme aquest neoliberal, no? És... Gràcies. Bé, la meva pregunta és també per la Laura. I és sobre el que s'ha esmentat tot just començant la xerrada a propòsit de la violència i aquest moment fundacional de qualsevol ordre social, per dir-ho d'alguna manera. I la pregunta, bé,
seria bàsicament per què aquest moment fundacional de la violència és interpretat com una deslegitimació d'aquest ordre social i, per ajudar una mica també a esclarir aquesta pregunta, si no ens podria servir aquesta distinció que fa Benjamin entre dos tipus de violència, dit així molt burdament, una potser més repressiva i l'altra més emancipadora. Gràcies. Gràcies, Albert. Bé, ja estem. Ja està? Perfecte, doncs, si voleu anar responent. Doncs, sí, començo jo. Val, doncs, a veure, respecte a la qüestió del comunisme, a veure, és interessant en Derrida, primer, en el llibre d'Espectres de Marx, jo crec que és que, en primer lloc, l'escriu quan ja tothom ha decretat la fi del marxisme, és a dir, mentre el marxisme encara tenia representació acadèmica, bueno, Derrida treballa amb Althusser a l'Ecole, vull dir que coneix bé tot el treball que s'està fent entorn del marxisme, però mai s'hi fica, sinó quan ja s'ha decretat completament la mort del marxisme, ha aparegut el llibre de Fukuyama, aquí ja s'ha acabat tot i estem en el millor dels mons possibles. Llavors és quan Derrida diu, pareu un momentet, que això del millor dels mons possibles ho hem de repensar, tornem a llegir Marx. I el que fa en llegir Marx és dir, vale, el que jo crec que és interessant, i ara faig de Derrida, de Marx, no és tant l'ontologia, és a dir, la qüestió de l'estructura, de la superestructura, de la infraestructura, etcètera, etcètera, l'anàlisi econòmic que òbviament s'ha de fer, sinó l'estructura de la promesa que hi ha en Marx, és a dir, el messianisme, és a dir, allò que els marxistes ja havien renunciat completament. Però, com l'interpreta Derrida, aquest messianisme no és una teleologia, no és que farem la revolució i després arribarem a una societat justa, etcètera, etcètera, sinó que el comunisme, tal com el llegeix Derrida en Marx, és una promesa i és una promesa de justícia. I com ell intenta interpretar, diguéssim, aquest esprit marxista, no hi ha en l'anàlisi del capital que òbviament ha de seguir realitzant-se, han canviat les condicions, etcètera, etcètera, sinó desmuntant la teleologia que hi havia en certes lectures de Marx i dir, no, si és que l'interessant de Marx és que el que s'està dient és que la justícia és una exigència, és que el comunisme és una exigència. No en el sentit d'organització de certa manera, etcètera, etcètera, sinó en el sentit de que hi ha ell li diu una messianicitat sense messianisme, és a dir, no que apareixerà un moment en el futur en què tot serà millor, sinó que aquí i ara, en el present, hi hem de validar la necessitat d'aquesta exigència. I en aquest sentit, doncs, trenca, llegeix a Marx per defensar-lo contra tots els neoliberals que ja han decretat la seva defunció, però també per fer una relectura que l'extreu de totes aquelles lectures més clàssiques en les que, bueno, encara hi havia termes com el d'ideologia, com el de teleologia, etc. I en aquest sentit també em sembla que és, el fa útil a Marx un altre cop i em sembla interessant. I respecte a lo de la violència que deies, clar, en el que es planteja Derrida en aquest text, és a dir, per què la violència, per què sempre és violència, per què en l'origen de la llei sempre hi ha violència fundadora? Perquè és impossible que no la hi hagi. És a dir, un no arriba a fer un canvi jurídic perquè dintre del propi sistema jurídic hi hagi la possibilitat del canvi, perquè en tot sistema jurídic s'organitza de manera que es blindi. És a dir, per això la Constitució no es pot tocar. Perquè o fem, és a dir, quan el dia que fem un nou ordre jurídic, no li vull dir de cap manera, però ara ens inventem un nou estat. Aquest nou estat tindrà una Constitució oberta a la transformació o no? Perquè la tendència és a blindar-se perquè un cop muntat això ningú no ho toqui. No?
Aleshores, però alhora, si és en una organització que es diu democràtica, necessàriament el moment de l'apertura ha d'estar obert. Llavors, sempre hi ha una violència en tota institució. Instituir és fer una violència. Però alhora, sempre hi ha una demanda de sortida de la institució, de transformació de la institució, etcètera, etcètera. Llavors, el que fa Benjamin, que és aquesta distinció entre una violència divina i una violència mítica, que diria, vale, la vaga general política, el Benjamin diu, és una violència mítica perquè el que vol és tornar a fundar un altre estat. És a dir, vol tornar a fer un altre ordre jurídic. I ell parla d'una violència divina on, que seria la vaga general proletària, en la que no es pretén fundar un nou estat. Aquesta és la distinció que fa Benjamin, però quan el llegeix Derrida li diu hosti, no està tan clar que puguem fer aquesta distinció. En realitat, tota violència voldria ser, o potser no voldria, no? Voldríem que fos divina tota violència. Però això seria acceptar que el que constituïm ho constituïm per la violència i que estarem disposats a acceptar que sempre estigui obert. Però costa fer aquesta distinció. Respecte a això de Foucault, diguem que així breument és una lectura precipitada d'aquests anàlisis. Diguem que la gent que defensa que Foucault té un gir neoliberal no està llegint a Foucault en la manera en què treballa, perquè d'alguna manera sempre que llegim a Foucault ens hem de preguntar què és el que no m'estàs dient i què fa allò que m'expliques. Foucault conta històries, utilitza el mètode descriptiu molt propi de les ciències humanes i se l'emporta a la filosofia per a fer una altra cosa. Llavors fa descripcions històriques que tota l'estona estan posant en tensió l'altre terme que no hi és present al llibre, que és el nostre present. No? Llavors, tu subjecte en el present que vius, llegiràs aquest llibre i aquesta tensió entre aquella manera en què tu penses el món i el que jo t'explico genera una tensió, un desplaçament que provoca aquest pensament de transformació que és el que vol generar. Llavors, respecte al neoliberalisme, fa el mateix. A més, ell, diguem que situa aquests anàlisis en el moment en què ell s'adona que els anàlisis que ha estat fent de la societat disciplinària no serveixen per pensar el que està passant aquí i ara i justament està llegint el neoliberalisme una mica per contra ell mateix obrint aquesta diagnosi. Llavors, en aquell moment està parlant de com potser ja no vivim en societats disciplinàries, vivim en societats de seguretat, comença a generar una anàlisi diferencial en alguns dels cursos i després agafa aquesta lectura del neoliberalisme justament per veure com des del dispositiu de Hayek i d'aquesta producció de l'empresari de si mateix, hi ha una manera política de pensar coses que ell no ha deixat de treballar, com la qüestió de la criminalitat, que passa per un altre lloc. Llavors, justament ell està pensant això, i a part ho diu explícitament, com una manera encara molt més subtil i molt més difícil de veure de com funciona el poder que quan ho veiem encarnat, direm, en una institució disciplinària perquè veiem l'edifici allà construït. El neoliberalisme no construeix edificis, construeix relacions. I això no té una fisicalitat tan forta com tenien les societats disciplinàries. Per això aquestes anàlisis contra ell mateix, bueno, contra ell mateix no, sinó fent obsolet el seu propi diagnòstic, diem, amb tota aquesta tropa que ve, no? amb Thatcher al govern i tot aquest gir neoliberal, estem entrant en un altre lloc i caldrà afinar molt més les eines teòriques que tenim, el que passa és que no desenvolupa més enllà d'això i aquesta és la nostra feina. Moltes gràcies. Bé, tanquem així aquest acte sobre pensament polític postfundacional. Moltes gràcies a tots per acompanyar-nos. Moltes gràcies, Gerard, Laura i Esther, per les vostres aportacions, clarificacions i per diguéssim, procurar-nos aquest pensar que des de Filosofia Ateneu sempre intentem trencar i començar i animar. Gràcies també pels vostres llibres. Recordeu que l'editorial Guedissa ha fet aquesta edició sobre aquests tres autors, però també n'hi ha molts més. I, per tant, esperem veure'ns a la propera conferència. Moltes gràcies.